Hola golafres, soc l'Albert. M'he proposat fer la mona de Pasqua, la que porta una capa de rovell d'ou, fruita confitada pel damunt i alguna figura de xocolata, la que més us agradi. Buf! Serà complicat el tema. La vaig fer una vegada ja fa anys. No sé si em sortirà bé. Anem a intentar-ho. I per fer-ho necessitarem totes aquestes coses. Però espera, us ho ensenyaré per parts perquè ho veieu més fàcil. Per fer el pa de pessic necessitarem 6 ous, 180 grams de sucre, 130 grams de farina, la ratlladura de la pell d'una llimona i una culleradeta de llevat en pols. Després, per fer el farcit, farem servir 200 grams de confitura d'albercoc, 5 cullerades de sucre i el suc de mitja llimona. Per la crema de rovell necessitarem 3 ous i el mateix pes que facin els ous en sucre. I ja perquè tingui l'aspecte de la mona típica de tota la vida, hi posarem la fruita confitada, ametlla picada, uns ous de xocolata, alguna gelatina d'algun gust per donar-li brillantor i les típiques plomes i els pollets. Vinga, monos? Vinga, anem a començar. I el primer que hauríem de fer és anar preescalfant el forn amb temperatura per sota a uns 180 graus. I començarem posant els ous a dins un bol. Tots 6 ous, alhora. Ara hi afegirem el sucre i la pell ratllada de la llimona i ho batrem una estona amb les varilles. Ho remenarem fins que hagi pujat el doble el seu volum. Bé, ara ja porto una estoneta remenant, no sé si se'm sent bé. I això ha pujat al doble el seu volum i que té un aspecte així com cremós. Quan ho tinguem en aquest punt hi tirarem la farina, que li podeu posar tamissada perquè quedi més suaveta, i la culleradeta de llevat en pols. I ho remenem, ho hem de fer en suavitat, perquè si ho féssim molt de pressa segurament baixaria la textura i perdríem aquesta cremositat que té ara. Així que ho hem de remenar amb molt de compte i amb molt carinyo, amb molt d'amor. La cuina és fer les coses amb amor i amb temps i amb paciència. Quina oloreta que fa, eh? Sí. Mira, ara agafarem un motllo d'aquests desmotllables i untarem tot el fons i els costats amb mantega. Això és perquè no s'enganxi el pa de pessic i el podem desmotllar bé, desmotllar. Així que ho hem de pringar bé tota la base i els costadets. I quan el tinguem preparat hi abocarem la massa. Jo he agafat el motllo aquest que deu fer com un pan de diàmetre, perquè quedi una bona base per la mona. Per la mona de la meva fillola. No sé. La meva fillola i els grans, tu. Ara toca els meus nebots. Perquè jo sóc padrí de 4. 4, no, 3. 3? 3. Vinga, li donem uns copets així. I ho ficarem al forn i ho deixarem uns 30 minuts. Ara quan hagi passat aquesta estona, agafeu un pal, una brocheta o alguna cosa d'aquestes, el claveu, el traieu i si surt net, és que ja està. Així que el traieu i el deixem refredar. Ara que està el forn calent, podem aprofitar per torrar les ametlles. Les posem en una placa de forn i les posarem 8 minuts amb el forn que tenim encara a 180 graus. Mentrestant farem el farcit barrejant la confitura de l'albercoc, les 5 cullerades de sucre i el suc de mitja llimona. I ho remenem una miqueta. I ara veurem si som capaços de desmotllar el pa de pessic sense trencar-lo. En teoria és fàcil. I s'ha enganxat una miqueta. Molt bé, molt àgil tot, eh?
Bah, brutal. I ara, amb l'ajuda d'un ganivet, hauria de ser capaç de tallar el pastís en 3 trossos per poder-lo farcir per dins. Ho aconseguiré? Si us he de dir la veritat, alguna altra vegada que ho he intentat m'ha sortit fatal. Però bé, tampoc passa res, perquè de fet no es veu molt. Hola, I ara anem a veure si puc fer l'altre. Ara estic tocant el pa de pessic i té una textura bestial. Es nota molt esponjós i molt tendre. Això estarà boníssim. Molt bé. Ara el mullaré i l'estovaré una miqueta amb una miqueta de vi dolç. Així com per emborratxar-lo. Molt poquet, que això és pels nens. Tot i per què enganyar-nos? El que els agrada de veritat als nens és la xocolata que porta per sobre. I ara hi posarem la barreja de confitura d'albercoc i sucre. Posarem la meitat aquí i l'altra meitat la guardarem per l'altre pis. Xulíssim! I ara fem el mateix a l'altre pis. Jo em vaig comprar aquesta rodeta que va molt bé per fer pastissos, però realment no la necessiteu, Això es pot fer i treballar sobre de qualsevol marbre. Olé! Molt xulo, molt xulo. Ara anirem pel tercer pas. Anem a fer la cobertura del rovell. I ja veureu que és molt fàcil, també. Posarem els 3 ous en un bol. I afegirem el sucre, que la quantitat era el mateix pes de sucre que d'ous. Ho remenarem fins que quedi tot ben barrejat. I quan ho tinguem ho posarem en un cassó al foc i ho anirem remenant fins que s'espessi. Tampoc massa, si no farem una truita. I quan tinguem més o menys aquesta textura, deixarem que es refredi. Fiquem la crema de rovell per sobre la mona. Mirarem d'escampar-la així una miqueta de gràcia, no? Ara faig una gelatina, que no us explicaré com es fa perquè haurem de seguir les indicacions del fabricant. Ho passarem a un bol i ho posarem a la nevera perquè no estigui tan líquid. Ara hi posaré la fruita confitada. Espero tenir prou gràcia, com sempre. Jo sempre pateixo per si tinc gràcia o no, perquè tinc molt poca gràcia. Crec. Potser altres direu que no. Ho començarem posant així simètrica, a veure si no la caguem massa. I ara que la gelatina ja no està tan líquida, la farem servir per pintar el pastís per sobre i que quedi tot això més brillant. I ara amb una miqueta de paciència i empastifant-nos una miqueta i enganxarem l'ametlla torrada al costat, que com que hi té el rovell i la gelatina s'hi quedarà enganxada. I ara anem a fer la part més creativa. Hi posarem unes plomes per aquí. Hi posarem un ou, els ous, els que us agradi més. No sé si aquests quedaran massa petits. Va, posarem l'ou gros, que per això l'he comprat. Posarem aquest tros d'ou aquí al mig. Vep, que no caigui. I no hi poden faltar els pollets. Espera, que aquest no es veu. Posarem així. Mira que xula! Anem a fer-li una bona foto. Doncs aquí la tenim. Mira quina mona més mona m'ha quedat. Si
et vols subscriure al canal, només has de clicar a la casella on hi diu subscriu-me i activar la campaneta de notificacions perquè t'avisi quan pengi un vídeo.